no sabíem ben bé de què s'anava a parlar perquè no teníem ni ordre del dia l'únic que coneixíem era pels mitjans de comunicació i l'alcalde ens ha sorprès amb la seva explicació de la seva imputació en el cas Gürtel i la firma en factures per al vídeo de l'Hospital Clínic de València. L'alcalde no ha aportat res nou, ni lamenta ni assumís, tan sols ha dit que que va signar aquestes factures com tantes altres i que va actuar correctament. No sabem què entén el senyor Bataller per actuar correctament. Nosaltres entenem que signar factures de contractes fraccionats d'una trama de finançament il·legal del Partit Popular no és precisament actuar correctament ni molt menys. És un delicte per qual almenys hauria de dimitir. El segon punt a tractar ha estat la censura a la moció d'educació que es va presentar a l'anterior plenari. Insistís que no es va vetar i no es va censurar el debat d'educació. Nosaltres hem manifestat que sí, que tal com es va decidir a la Junta de Portaveus, el debat hauria d'haver anat al plenari i va ser el PP qui va decidir que no anarà. Aquesta decisió la pren l'alcalde en nom de Sales i de Mulet, que van censurar clarament el debat d'educació. Això és el que pensem que va passar i això és el que hem denunciat a la Junta de Portaveus. Quan diem que l'alcalde ha censurat en nom del seu grup un debat, el senyor Pérez Macián contesta que l'alcalde té potestat segons la normativa. Aquesta és la democràcia que entén el Partit Popular. Doncs hem proposat presentar les mocions directament a l'alcalde en lloc de secretaria per a que ell, l'alcalde, decidisca què va i què no va al plenari. Així estaria molt més clar qui és cadascú tot i que això és una ironia per la meva part, sembla que la meva proposta no està lluny del que els agradaria al senyor Bataller i al Partit Popular.